Hola, em dic Júlia Rodríguez Romera i sóc vitrallera. Jo volia estudiar Belles Arts, però per circumstàncies no vaig poder. Llavors vaig començar a treballar i així que vaig poder tenir una miqueta de temps per recuperar una mica el que eren els estudis, vaig buscar això, algun tipus de curs o alguna cosa que tingués a veure amb l'artesania, amb els oficis. I de cop vaig veure que es feia un taller de vidre, que una escola buscava alumnes per conèixer els oficis del vidre. I em vaig interessar, em vaig presentar les proves i em van acceptar. I per mi va ser, bueno, una descoberta fantàstica, no? Perquè el vidre era molt desconegut per mi i la veritat és que és un material amb el que em sento molt bé, em sento molt a gust. Allà vam aprendre tots els oficis del vidre, vam bufar vidre, vam tallar vidre, vam treballar vidre a l'àcid i jo em vaig especialitzar a l'ofici del vitrall. L'ofici del vitraller és un ofici molt i molt manual, és a dir, gairebé no intervenen màquines ni eines molt sofisticades. No, és una ruleta per tallar el vidre, unes tenalles, un martell i un soldador. Llavors, bueno, amb això jo sí que em veia capaç de començar una tasca, d'obrir un taller, perquè no feia falta una gran inversió. I, a més, era, pues, això, molt directe. L'acabat el dones tu amb les teves mans. Ara estic realitzant unes peces per aquí, per la botiga. Estic fent aquests mòbils. He retallat uns vidres que no tenen cap color i els he esmaltat amb unes pintures especials, uns esmalts que són vitrificables. Ara el que faré serà posar-los al metall. En aquest cas, com que són peces petites, peces de decoració, peces que no han d'aguantar cap tipus d'esforç, farem servir el coure. Aquesta tècnica del coure estanyat és la que comúment es coneix com tècnica Tiffany. Consisteix en enganxar aquesta cinta de coure adhesiva al voltant de la peça de vidre. Una vegada enganxada, el que fem és soldar-la amb estany. Jo sempre diferencio una mica el que és restauració de lo que és una reparació, perquè moltes vegades simplement el vidre està trencat i es canvia i ja està. O és el plom que està malmès, llavors simplement és emplomar-la de nou. I el que seria la restauració ja és ficar-se una mica més en la peça, en per què la van fer així, els materials que van fer servir, amb quin esperit van fer aquesta peça i què és el que volien fer. I qui era l'autor que va fer aquestes peces, no? Llavors és una altra manera de treballar, ja implica un estudi previ, no? Bé, estic ara soldant tot el voltant. Aquesta peça no va encastada en cap altra, no s'ha d'ajuntar. Com que la soldadura d'estany sempre a les puntes queda això punxant, no? Doncs la arrodoneixo una miqueta. M'agraden les soldadures arrodonides. I ara simplement li soldo aquesta petita argolla per tal de fer el mòbil. Quan faig peces de creació, poden venir per dues bandes. Una, les coses que jo vull fer perquè em ve de gust fer aquestes coses, o perquè són encàrrecs. Llavors, els encàrrecs, penseu que els vitralls van col·locats en portes i finestres i tenen unes mides concretes i van en uns espais concrets. Aquests espais estan condicionats per la llum, per la decoració, pel gust del client, i tot això són condicionants que jo tinc que afegir a la peça. Quan jo faig coses meves, bueno, els recursos són molt diferents. Puc partir d'un tros de vidre que m'agrada molt i em suggereix moltes coses i llavors tinc que fer alguna cosa amb aquest tros de vidre.
Aquí mireu, veieu aquesta peça que hi ha al mig? És una gota de vidre quan cau del forn de vidre. Cau a terra i forma aquesta gota aixafada. A mi aquesta peça em sembla molt i molt interessant, perquè té una textura i tal pel darrere molt, i és molt nítida, a més. A partir d'aquí ha vingut tota la resta. Volia fer una peça molt subtil, molt tranquil·la, molt que recordés moments tranquils, i l'estar i no estar, no? Perquè aquí n'hi ha trossos on hi ha vidre i trossos on no n'hi ha. Penso que és molt interessant les diferents visions del vidre, perquè el vidre és llum. I segons com li dona la llum o com no li dona, que tenim una visió d'una peça d'una forma molt, molt diferent, no? O tinc una cosa al cap i la tinc que fer. I llavors parteixes del dibuix, del disseny que tu tens, que has de fer, i a partir d'aquí busques el material. No tinc un procés creatiu, diguem-ne, que sempre és el mateix ni restringit, sinó que ve de diferents fonts. ¿Vale? A vegades, per exemple, faig servir pedres per les peanes de les escultures, i a vegades aquesta pedra em suggereix fer alguna forma, fer alguna cosa, no? Pues parteixo de la forma de la pedra. Vaig trobar aquesta pedra que, bueno, és un barco, no? És un vaixell. I res, només calia fer-li les veles, no? Al igual que l'altra peça, el que més m'agrada és la projecció de les diferents textures. Si mirem el vitrall, només són vidres de colors, però en la projecció veiem que aquest blau té aquests puntets, aquesta lluentor, aquestes aigües, no? Per mi és pintar amb llum. Penso, per una banda, com es veurà el vitrall, però sobretot penso en com aquestes textures es reflexaran a la paret o al fons, allà on vagin, no? Viure de lo que t'agrada és complicat. Quan algú fa cas a alguna cosa que implica una mica de temps i allò d'elaboració, i diu, ui, jo si tingués que vendre això costaria molts diners perquè hi he ficat moltes hores i el material... Bueno, doncs nosaltres ens guanyem la vida amb això. Implica moltes hores, molta dedicació i pocs ingressos. És així. O sigui, que t'ha d'agradar molt. I un dels recursos que tenim és fer les fires. Fes les fires al carrer. És la manera de donar targes, explicar i donar a conèixer el material, la teva manera de fer. A Catalunya sempre ho hem parlat en reunions i amb l'administració i tal, no? El reconeixement dels oficis, dels artesans, costa molt. Ens vam quedar amb el rètol a l'esquena de los hippies de les Rambles. Molts tenim estudis d'anys, i costa aquest reconeixement. Llavors, el vitrall, per exemple, ha esdevingut una tècnica més que fem servir alguns per expressar-nos. El que us parlava abans del reflexe, de lo que és el reflexe de les peces, és molt més espectacular. És el que us parlava de la pintura amb llum, no? Aquesta peça tan especial que sense llum o amb una llum normal només és això, una mena d'aigua, el seu reflexe, bé, a mi em suggereix moltes i moltes coses, no? El patrimoni s'ha de arreglar. O sigui, ha d'haver-hi gent que sàpiga restaurar, no ja dic fer-los nou, però sí restaurar el patrimoni, no? Hi ha molt de disseny. Molta gent amb moltes idees, però tot això s'ha de fer en els materials. S'ha de tallar la fusta, s'ha de retallar el ferro, s'ha de muntar el vidre. Llavors, això s'ha de prendre. I els oficis impliquen mans, implica embrutar-se, implica estar-se hores. Llavors, en aquest món de rapidesa, és complicat. I els oficis artístics, al igual que qualsevol altre tipus d'ofici, les dones, doncs, bueno, sempre hem estat bueno, una mica al darrere, no? No són visibles. De fet, conèixer jo vitralleres
així reconegudes, poques. Quan jo estava a l'escola érem de 28, que érem, n'hi havia dos o tres nois. La resta érem noies. Que me recordo que quan arribaven les caixes de plom, per pujar el plom a la tercera planta, ho fèiem, em buscaven la vida per fer-lo, no? Les dones són molt presents, però poc reconegudes. Allà on anem, nosaltres estem interessades per tot, ens agrada tot, omplim tot, però no estem reconegudes. És curiosíssim.